Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per les pròmigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Este programa s'estrenarà la setmana del 23 d'abril, la setmana del Dia del Llibre, i per a commemorar esta data hem decidit convidar avui a La Represa a un escriptor polifacètic. Així que, quan vulgui, endavant, pot presentar-se. Bé, soc Miquel Nadal Tàrrega, encara que signe els llibres com a Miquel Nadal. Escriptor polifacètic, tardà, perquè els meus llibres van eixir en el moment en què no tinc més remei que publicar-los, perquè no sóc una persona massa donada a la dèria de la publicació, i moltes gràcies per haver-me convidat. A més, en un dia que, així a Godella, va haver la Fira del Llibre el cap de setmana, que els companys de l'editorial m'han dit que va ser un acte molt, molt afectuós i del qual han estat molt, molt contents. Moltes gràcies, Miquel, a tu per haver respost a la nostra crida. I bé, t'has definit com a escriptor, però també és jurista. També? Eres jurista. Sí, sí, sí. La meva formació és la de llicenciat en dret, però bé, és una formació que ha marcat relativament la meva biografia, perquè jo crec que som dels que vam estudiar dret perquè exactament no hi havia una altra titulació que responguera estrictament als nostres interessos, i mira, vaig estudiar dret, però perfectament podia haver estudiat història o haver estudiat una llicenciatura que responguera, que fos un paquet de història, de ciències polítiques, de dret, de literatura. Com això no existia, jo vaig elegir el camí més fàcil, estudiar dret, que era el que teníem més eixides quan nosaltres estudiàvem. Has parlat d'història, de literatura, de política, serien un poquet, potser, també les inquietuds que més o menys han marcat la teva vida? Sí, sí, sobretot la literatura i eventualment la política, però literatura i història són aspectes que estructuren la meva manera de reflexionar, d'estudiar, són pols d'interès indubtables, ineludibles. Tinc així una citació que va fer el teu company Rafa La Huerta, també escriptor un poquet atípic, i que jo crec que te defineix perfectament. La va escriure al blog, que també parlarem d'això, Últimes vesprades a Mestalla, en motiu de la publicació del teu penúltim llibre, Somiar gols, i diu així: Nadal és com Morigi, un totcampista de la literatura. Igual t'escriu un assaig sobre el socialisme valencià que un relat de ficció ancorat en un impossible bar de carretera. Un discurs que un pregó, un poema que una obra de teatre, un document oficial que una columna de premsa. Rafa és amic i és una persona que és una persona a voler i que se fa d'estimar, i jo crec que és de les descripcions més elogioses que jo he rebut, i sí, respon d'alguna manera a aquesta manera d'entendre la literatura. Si n'hi ha que posar-se de curt, un es posa de curt i escriu. I baixa al camp i escriu. N'hi ha vegades que els teus centres literaris pues, no són massa exactes, però ningú me podrà negar el meu compromís amb la saparreta. I bé, tot això dit per l'home que crea una pancarta que es deia Morigi, contigo empezó todo, també té alguna cosa elogiosa. Rafa és un personatge atípic, és una de les persones més cultes, més interessades per la cultura, menys propenses
a entendre la, la cultura i la literatura com una forma de, d'exhibició, que és una, té una manera d'entendre la cultura i la literatura com una qüestió íntima, i jo crec que Rafa La Huerta és una de les persones que va donar més sorpreses literàries en els últims, en els pròxims anys. Sí. Si vols, comencem ja a fer un repàs d'esta teua biografia, biografia literària, i començarem no amb l'assaig sobre el socialisme valencià, sinó sí per un tema que afecta molt a la qüestió valenciana, com és el document 88. Sí, això és un pecat de joventut, d'alguna manera, perquè en algun moment jo crec que si haguera de definir aquest document, forma part d'intents de resoldre el conflicte valencià que el vivíem en els anys, en finals dels anys 80, com una qüestió irresoluble, i que d'alguna manera intentàvem trobar eixides o maneres de trobar alguna llum. És una espècie de el que jo ara anomeno assagisme salvapàtries. D'alguna manera tractàvem de donar massa pautes a la gent en el que havia de fer, però bueno, rellegit, en algun moment ho he rellegit i tampoc no deia massa barbaritats. Tampoc no deia massa barbaritats. Era un treball, si no m'equivoqué, quatre... Sí. Quatre autors diferents. A cadascú més singular, Agustí Colomer, Rafa Company, Vicent Franc i jo mateix. Bueno, d'alguna manera està ahí, i tampoc no me'n penedís massa d'aquella... Em va costar de fer, perquè no, ja et dic que no sóc una persona que mate o que se publique damunt. Bueno, al final ho vaig fer, i jo crec que algunes de les referències o algunes de les intuïcions que en aquell moment plantejaven alguns dels autors, jo crec que formen part ja de qüestions que la societat valenciana ha acabat incorporant com fets evidents, i que jo crec que d'alguna manera se va aconseguir el seu propòsit. Uh-huh. I si vols continuem, com dius, és una persona que no és que se publica damunt, i els dos següents treballs, un és el valencianisme que ve, que seria una línia molt preguda també a aquest treball, no? Sí, una línia era pareguda. El que passa és que al final jo me'n recordo que ja en aquell moment jo crec que em vaig cansar del paper ixe d'estar diguent de manera imperativa què és el que havia de ser la societat valenciana i com s'havia de comportar i quins eren els camins. I jo crec que finalitzava en la frase final del Càndid de Voltaire, que quan el Càndid, cansat de viatjar arreu del món, per un moment que diu, se retira del tot i diu allò de fa falta conrear el teu jardí, il faut cultiver notre jardin. I d'alguna manera jo crec que ahir vaig tancar una fase, vaig dir que ja estava bé, que anava a dedicar-me a la meva família, a cultivar el meu jardí. Mm-hmm. i a deixar de dir-li a la gent com s'havia de comportar o com pensava que tenia que ser el futur de la ciutat valenciana. Uh-huh. Parlem sobre tradició i modernitat del valencianisme, sí. Que és aquell assaig sobre el socialisme valencià que deia Rau Huerta, o no n'hi ha molt a dir? És un llibre del qual estic content. És un llibre que vam fer dos persones que en principi no teníem massa a veure, perquè veníem de tradicions polítiques molt diferenciades. Benito Sanz era un militant consagrat del Partit Socialista, i jo venia del món del valencianisme. I jo crec que va ser una experiència molt interessant, perquè
perquè vam sumar, vam integrar perspectives i vam fer un anàlisi sobre el Partit Socialista Valencià durant el franquisme i sobre la perspectiva del valencianisme posterior a la guerra i de com tot això havia confluït en una determinada manera de construir la posició del franquisme. I és un llibre que estic molt content. És un llibre que estic content, del qual estic content. Diguem que era un treball més d'investigació que no sí, d'altra sí, cosa. Sí, sí, sí. En aquest cas ja no li dieu a la gent el que havia de fer i com havia de plantejar les coses, sinó que pot ser era més introspectiu, no? Mirava el que havia passat en la postguerra i com això havia donat com a resultat el PSV, no? Que és anterior al PSPB, i després el PSPB anterior al PSPB-PSOE. Efectivament, efectivament. A més, vam quedar finalistes dels Premis d'Octubre. Sempre és una espina que queda, no haver aconseguit guanyar els Premis d'Octubre, però el llibre està ahí, és un llibre del qual estic anys després estic content. Pot ser, és el més reivindicable, pot ser d'aquesta trilogia política? Sí, jo crec que sí. I com has dit, és un escriptor que no és que se publiqui damunt i passen 12 anys, pot ser és que feia falta cultivar el jardí, que dia Càndid, i passem a l'any 2008 amb El nacimiento de la ciudad deportiva. Sí. Això és un canvi de tars, podríem dir que total, no? Perquè... Sí, és un canvi de tars, encara que la preocupació per l'esport, per la història de l'esport. Jo sóc un valencianista futbolístic confés i sóc xoto. Uh-huh. I determinades qüestions que anaven apareguent en les tertúlies futbolístiques a les quals jo assistia, revelaven una profunda ignorància sobre com havien sigut els inicis de la incorporació de l'esport a la ciutat de València. I de sobte aquest tema em va interessar i vaig decidir fer un llibre en el qual m'ho vaig passar molt bé perquè determinades preocupacions o determinades intuïcions que jo tenia al respecte les vaig corroborar i me va servir també per a il·luminar camins de reivindicació de l'estudi rigorós i seré sobre l'esport i que l'esport i en concret la ficció futbolística no tenien per què estar lligades a les pancartes ni a les bengales ni a res d'això, sinó que podia uno... Me vaig sentir bé perquè uno podia ser un futboler rotund i al mateix temps pues, estar estudiant sobre determinades qüestions de la història de l'esport en la ciutat. I això va fer també trobar amics, perquè jo crec que una de les qüestions més importants de tots aquests llibres que hem anat comentant és la capacitat que un té d'anar trobant amics, persones que t'ajuden, persones a les quals ajudes, i això va ser una etapa de moltes inquietuds compartides, de treball compartit. I a mi els llibres m'han servit per a guanyar amics. José Ricardo Mar, Rafa La Huerta, molta gent que sense els llibres no haguera pogut accedir a ells. Uh-huh. I també fas diverses troballes, no?, en este llibre, perquè hi havia certes coses que tu has dit, no, jo tenia algunes sospites que puc corroborar. N'hi ha molta part de la història del València Club de Futbol que potser has descobert tu. Sí, sí, sí. Jo crec que el llibre, a més, va servir per a que altres amics, no xotos, sinó granotes, com Felip Benz i José Luis García Nieves, es plantejaren fer una història del Llevant de conformitat amb aquesta manera d'entendre la reivindicació històrica. I jo crec que algunes de les troballes que estan en aquest llibre pues no s'han superat. La ubicació del Girós,
la importància del València Club de Futbol en la incorporació de l'esport a la ciutat, la manera com la idea representativa i simbòlica dels clubs de futbol serveix per a fer de la pràctica esportiva un element de modernitat en contra dels bous, en contra de pràctiques que ja se consideraven antigues. Jo crec que són aspectes que encara estan ahí i que són llegibles. No, el temps no ha caigut per damunt. Podem veure que potser els teus treballs més d'investigació a l'hora de posar els títols no has tingut tot això de mercadotècnia, que no, perquè el de Tradició i modernitat al valencianisme, que és un títol molt ample, realment parla dels orígens del socialisme valencià. I este que parla un poc també sobre el naixement del València Club de Futbol, en general, de com d'un equip que naix, la llegenda diu que llançant una moneda en el bar Torino, d'això a crear-se en tot un símbol de la ciutat, també el naixement de la ciutat deportiva. Sí, la veritat és que com a persona experta en màrqueting de títols de llibres, probablement no. Jo espero que en el nou inventari mínim, en el que trac ara, trenqui eixa suspens. Encara que a mi hi ha vegades que quan parla d'inventari mínim, m'eix itinerari mínim. No, molt bé, molt bé. En lo qual no espero que no sigui una premonició. Esperem que no. I bé, abans també has parlat de les tertúlies futbolístiques que tenies en aquell moment, no? Estem parlant de 2008 i els anys anteriors, i també de tota la gent que coneixes pel camí. Sí, vam començar a fer unes tertúlies futbolístiques en el restaurant Cailuce, a les quals assistien persones també, tots els singulars que poden ser persones el que poden fer compatibles l'art, la cultura, la literatura i el futbol. I t'estic parlant de persones, la tertúlia del Cailuce, persones com Paco Gisbert, persones com Miquel Alberola, Vicent Todolí, que és una de les persones també més inclassificables de la cultura valenciana, Rafa Arnal, moltes persones, Rafa La Huerta, jo mateix, vam coincidir allí en les tertúlies del Cailuce, Vicent Flor, i ens ho vam passar molt bé. No, vam treure un llibre també de recorregut erràtic, un llibre que va treure Levante, el Mercantil Valenciano, 11 titulares, que fem una de les primeres contribucions a la literatura de club. I que deu d'estar per ahí en algun magasem perdut, perquè era un llibre molt interessant. Alfonso Gil, van ser unes tertúlies molt combatives, i a més va coincidir en que al final de l'última temporada de les tertúlies va coincidir amb la final de Sevilla, i va ser un colofó extraordinari. Ens ho vam passar molt bé. La companyia d'Álvaro Llarvide, que en pau descanse en el restaurant Cailuce, va contribuir també a aquesta atmosfera de que d'alguna manera tancàvem aquesta sensació de trobar-nos animals estranys. I seria un poc més avant, no? Allò famós del grup de los Lagrimitas, que a voltes la Huerta i tu comenteu, sí, a internet. Sí, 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 perquè en posterioritat vam fundar el blog Últimes Vesprades a Mestalla. El mateix any 2008 que se publica el llibre, si no m'equivoque. Sí, sí. I Rafa La Huerta, jo mateix, Josep González, vam decidir que en aquell moment no ens podíem imaginar que el desastre seria tan absolut, però en aquell moment pensàvem que a Mestalla li quedava una temporada a tot estirar, i pensàvem que no m'ho podíem anar sense un homenatge extraordinari de moltes col·laboracions. A cada equip que passava demanàvem una col·laboració
per a que contribuir a aquest comiat a Mestalla. I, clar, el que no podíem imaginar és que passarien anys i anys i les últimes vesprades a Mestalla pues, havien convertit anys en Mestalla. I, els últims 8 anys a Mestalla i els que queden. A Mestalla, però va ser... Vam treure també un llibre que era amb caràcter solidari per a la història d'Elvira Roda, neta d'un dels fundadors del club, germana de Carmel Roda, un altre amic. I sí, la veritat és que van ser els anys, si d'alguna manera tinguérem que contrastar o estructurar la biografia, són els anys més futbolers de Miquel Nadal. Si te sembla bé, podem parlar un poc més d'últimes vesprades a Mestalla, no? Ja que traus el tema, perquè és el que has dit, vull dir, era un homenatge, no? que s'inventeu Rafa La Huerta i tu, sou els fundadors? O... Jo, Rafa La Huerta i Josep González, sí, som els tres perpetradors de la idea. Era una idea que, a més, sentíem com algo urgent, que pensàvem que no anava a tindre molt de recorregut. La temporada se mos anava de les mans, pensàvem que era una llàstima. I jo crec que probablement Últimes Vesprades a Mestalla és un dels elements que serveix per a que Rafa La Huerta comença a prendre seriosament el tema d'escriure, perquè fins a aquell moment Rafa La Huerta pues, havia fet algunes col·laboracions ocasionals en la premsa, i jo crec que a partir d'Últimes Vesprades a Mestalla Rafa La Huerta comença a veure que... Una persona publicable, que allò no era un divertiment, sinó que podia ser algo... I jo crec que en Últimes Vesprades a Mestalla està la gènesi d'un dels grans èxits editorials de la literatura valenciana recent, com és La balada del Bartolino. I bé, comença com a divertimento, no? Vull dir, un homenatge pòstum o quasi pòstum a Mestalla, un any també prou depressiu, no? Perquè si no m'equivoco és l'època de Koeman. I allí va néixer el col·lectiu Lagrimitas, que és el viatge que fem a la final de Madrid al Calderón, un grup de persones que jo crec que és la època més, el viatge més d'estrelladat que un ha pogut fer a una final de futbol. Jo, com a pessimista impenitent, en dos aulles ja me'n volia tornar, perquè vam sentir les paraules aquelles del rei de que gana el que perdió l'altre dia, jo me'n volia tornar. I al final va ser un viatge extraordinari, va ser una final extraordinària, perquè va ser un títol que no esperàvem, un títol, un regal regal. I potser són un regal totes aquestes 8 temporades extra que hem tingut de Mestalla i les que venen? O... Jo m'estime molt Mestalla. Seria capaç de reproduir els itineraris que jo feia de menut des de l'Horta, perquè jo vivia en la carrera Sant Lluís, més enllà de trànsits, i moràvem a peu a Mestalla. Per a mi estudiar en Blasco Ibáñez al costat de Mestalla era com trobar-me en casa. Me'n vaig anar a viure visc al costat de Mestalla i per tant jo crec que
tot allò de, del Gran Coliseum i l'estadi Champions i tot això, pues a mi me, en el seu moment me molestava, m'irritava inclús, perquè, perquè quan uno ha sentit allò com sa casa, i pues, jo crec que no calia tindre aquesta mentalitat tan de nou ric, de buscar sense més un nou escenari. Érem víctima víctimes d'una determinada època, però a mi no me molestaria estar 8 anys. Sí que dic que quan si se produeix el canvi de Mestalla a Benicalap, jo per a mi el futbol no serà el mateix. Ja serà l'estadi dels meus fills, però jo assistiré d'una manera diferent. Per a mi, la casa de Mestalla el considero com a part de la meva biografia, part de la meva història, part de la meva manera d'entendre la ciutat, i no puc renunciar de la manera com vam renunciar a això. I bé, continuem en este repàs a les últimes vespres a Mestalla. Vau dir, intentàvem convidar també a gent dels altres equips, no? Que quan sí, tocava jugar, feren una col·laboració. Sí, de fet, venia a jugar a la Tia Madrid, pues, Petón, el Antonio Martín Petón, escrivia, quan va vindre l'Sporting de Gijón, pues, va escriure Quini. Ho vivíem com la manera modesta en què nosaltres podíem homenatjar Mestalla. I moltes de les col·laboracions ens van servir per a entendre de quina manera ens sorprenien, perquè per a nosaltres el Mestalla, pues sí, era el camp de futbol, el vivíem com un camp vell, i ens sorprenia de quina manera l'aficionat de l'equip contrari respectava el camp, el considerava com un espai simbòlicament potent, cosa que moltes vegades des d'ací se pensava que, pues, que era algo completament prescindible. I nosaltres vam dependre molt de tant de les col·laboracions externes com de la manera en què allò ens va ajudar a reflexionar sobre el futur del club, la deriva que ja veiem que s'estava plantejant, perquè era tot allò era una manera com una altra de guanyar temps, però el club jo crec que d'alguna manera estava ferit, no? Estava ferit de mort, perquè nosaltres mateixos l'havíem deixat morir. L'havíem deixat morir. I parlem també d'aixes col·laboracions d'aficionats del Villarreal i de l'Almeria? Ah, o... No, això queda com a la intrahistòria d'últimes frades a Mestalla. El que passa és que aixos col·laboradors en algun moment tornaran a escriure, perquè jo crec que allí tant Rafa La Huerta com jo vam demostrar que tenim certa habilitat per a buscar tipus singulars, i jo crec que Rafa en el llibre que està a punt de traure, jo crec que va ser un llibre sorprenent. Però recordo Reivindicació d'una manta quadros, era un gran text. Però és una, jo recordo una etapa particularment emotiva, la de últimes vegades a Mestalla. A més, el fet de que tantes persones coincidirem en considerar, i no estava fet com un blog literari per a reivindicar com jo anava de xicotet de la mà de mon pare, no? De dir, bueno, si n'hi ha... De fet, qualsevol persona que vulgui escriure al blog, pues està convidada, perquè no n'hi ha un cànon literari per a participar en Últimes Estades a Mestalla.
Probablement si n'hi haguera cap literària, potser els primers seríem vosaltres. Has dit que no era un blog per a dir que bonicos m'estalla, no? Quins records tinc? Sí que hi ha moltes col·laboracions en aquesta línia, però també s'han fet moltes altres, fins i tot podríem dir, projectes, no? Perquè han hagut uns quants textos que a voltes han sigut temàtics i hi ha temes, com per exemple el cas de Josep Tordajada, sí, el cas de la ubicació real del Bar Torino, que això han sigut treballs d'investigació vostres. Sí, sí. Jo en el cas de Rodríguez Tordajada, a més, van coincidir diverses coses, perquè el vaig trobar jo, de sobte també Vicent Xilet, a partir de lo que jo vaig publicar sobre Rodríguez Tordajada, Vicent Xilet, des de les planes de Levante el Mercatí Valenciano, va començar a trobar més material, va coincidir en la família i vam aconseguir que Rodríguez Tordajada formava part del llistat de presidents del club, o la pròpia ubicació del Bar Torino, que és una de les coses més sorprenents, perquè jo inclús era soc membre de la tertúlia Torino i estava, de fet, en el carrer Barcelonina n'hi ha una rajoleta que posa en este lugar se fundó el... Que se posa en el 75 aniversari. En el 70 se fundó el Bar, fundó el València Club de Futbol i clar, pues me va tocar descobrir que no... quedava un poc mal, perquè era com dir a la teva tertúlia que s'havien equivocat retrospectivament, i sí, i vam fer saber al club, i fruit d'això pues, va ser la columneta que n'hi ha en la plaça d'Ajuntament, on efectivament allí sí que estava era la ubicació de l'original Bar Torino. Però no... últimes vespades a Mestalla ha sigut tot això, també ha sigut... no érem car de manifestos, perquè ni tenim accions, ni tenim diners, ni... Pot ser també bé d'esta primera etapa que hem comentat abans, que dius, m'he cansat de dir-li a la gent que havia de dir, que havia de pensar. Sí, probablement jo tinga un casament. Ara, en aquests moments, jo crec que Pepe González o Josep Bosch són els que estan més al cuidant d'últimes versades a Mestalla, però ahir s'han escrit textos magnífics, com Gallolo, un relat de Rafa La Huerta espectacular. Jo estic espectacularment satisfet de l'etapa de tenir les espades a Mestalla. N'hi ha ocasions en què uno mira el seu passat i si poguera el borraria, però últimes espades a Mestalla és de les coses que uno li fan sentir orgullós, perquè sí que demostra que a partir de poc i de l'esforç d'unes quantes persones i des de la modèstia se poden fer coses importants, que no tot són els diners i no tot són les campanyes de màrqueting, sinó que en quatre persones en el seu esforç pues, poden aconseguir pues, coses com que Josep Rodríguez Tordajada, dirigia etapa del club del 36 al 39, que pareixia que el València Club de Futbol havia desaparegut, durant la guerra un militant d'esquerres i valencianista com Josep Rodríguez Tordajada havia sigut el president del València. D'Esquerra Valenciana, si no m'equivoco. Sí, i que això pues, havia de ser reivindicat sense tampoc fer un pèl massa, però que forma part de la nostra història. Jo crec que d'alguna manera hem contribuït a que la cultura del club, la cultura del València Club de Futbol, pues, deixara d'estar tan acartonada i tan casposa com ha sigut històricament.
És un tema curiós, no?, que comentes, no? La cultura del club era molt casposa, estava podríem dir completament abandonada o... Sí, sí, i bueno, els clubs de futbol tampoc no són germans de la caritat històrica ni literària, perquè al final el futbol és el que és, són resultats, és el dia a dia, és la classificació, són els punts, el gol. Però tot això no demana pa. Saber com són les coses i reivindicar la memòria són les coses que qualsevol club normal jo crec que ha de tindre com un dels elements de la seva idea de negoci. El que passa és que jo crec que vam aplegar tard, perquè jo crec que el procés de venda pues, ha conduït a que, pues, sí, que el València Club de Futbol pues, és el nostre equip de futbol, però és un equip de futbol ja d'alguna manera afranquiciat. Els equips de futbol ja són franquícies en una miqueta de sentiment, en història, perquè tot això queda molt bé, però clar, probablement Negredo formava part de la història del València i Rafa la Huerta no, però, o sí, perquè jo crec que en algo el València no podia continuar simplement de la mà de les històries de Hernández Perpinyà i d'anar repetint lo de la moneda i tot aquest tipus de llegendes. I bé, estem comentant, no? És un blog en internet, últimament crec que s'actualitza una vegada al mes, però heu aconseguit que Rodríguez Tortajada sigui reconegut com a president oficial del club, això fon abans de la venda, i ara després de la venda heu aconseguit que una volta autobat, quin és el lloc exacte del bar Torino, hi hagi una nova placa. Sí, sí. I parlem també de personatges raros, no?, d'històries rares de València, tenim una plaça de l'Ajuntament que en dos cantons diferents té la placa que assegura que era el lloc fundacional de València. Sí, sí, però jo crec que això forma part de la nostra manera tan absurda de la ciutat de València d'entendre el nomenclàtor, les escultures, les estàtues, el carrer de Suècia, dir-li avinguda, que la plaça de Cànovas tinga el monument al Marquès de Campo... Eixa manera absurda que tenim d'entendre la percepció dels espais de la ciutat, que la plaça de l'Ajuntament tinga el monument a Vinatea, que probablement n'hi haurien mil places en la ciutat on podria estar... Que jo me primer estiga en Alfonso el Magno. No, Alfonso el Magno. Jo crec que un dia algú, eixa idea, jo crec que algú la podia reprendre, fer una espècie de col·lecció de recopilació de coses estranyes de la ciutat. Que donaria per amunt. Que donaria per amunt. Molt bé. I un altre dels temes el gran tema, pot ser, de l'últim expressió més tall, ha sigut tota la implicació que heu tingut amb el tema del Vila-Roda, que ja has comentat abans. Sí, sí, sí. A més, és un tema que jo crec que mos hem implicat d'acord amb la capacitat que cadascú ha tingut en les columnes, en la premsa de les províncies, Levante, sempre hem tingut una menció especial a aquest reconeixement a la figura del Vila-Roda, neta de Pepe Llorca, un dels fundadors del club. I sempre estem ahí, sempre estem recordant-ho perquè és una malaltia molt complicada, probablement poc de difícil reconeixement des del punt de vista oficial, però últimes versades de la Mestalla sempre s'ha considerat com abanderats d'entendre algo que jo crec que el club en determinats moments ha anat perdent, que és dissociar les estructures del club a les persones. Uh-huh. Jo crec que Pepe Llorca era un dels fundadors. Jo crec que tant Pepe Llorca com Luis Colina, Vicente Pérez,
formen part de d'una manera amable d'entendre les institucions que probablement ara està en trànsit de desaparició. El cas de Vilarrada queda molt bé, pot ser per a titulars de premsa, no? El cas de la xica burbuja de València, però alhora sí. Pot ser de reconeixement públic a una malaltia, ahí ja ens trobem en molts problemes. Sí, perquè jo tampoc no tinc una idea exacta de la qüestió mèdica o de la qüestió des del punt de vista dels serveis socials, però sí, és algo de lo que tot el món en sap, però que ha costat el club moltes vegades ha fet alguna manifestació de pública i la presidenta Leijun ha fet alguna manifestació pública de donar suport a Elvira, però jo crec que s'ha quedat més en lo simbòlic que en lo real. I ja per cas de les administracions públiques ja millor li preguntem o...? Ahí és que jo no passaria a preguntar, perquè jo crec que ahí n'hi ha una qüestió que té que veure en determinades discrepàncies mèdiques sobre què és el que s'ha de reconèixer o no com a malaltia d'aquestes característiques, però vamos, la problemàtica està ahí i el club n'hi ha vegades que te sorprèn com no este club, sinó molts institucions que són capaços de destinar centenars de mils d'euros per a les coses més absurdes, són per a altres qüestions, són d'un egoisme brutal, que no acaben de veure com al final la grandesa de les institucions no és el palmarès estrictament esportiu. Jo no me vaig fer del València per els títols. Quan jo me vaig fer del València, feia anys que no havia aconseguit un títol. Ningú se fa del València per guanyar Copes d'Europa. Se fa per unes altres raons. I jo crec que n'hi ha un palmarès de responsabilitat, d'implicació, de compromís, que jo crec que els clubs s'ho haurien de mirar i haurien de lluitar en això, perquè aquestes són les nostres armes, no són els centenars de milions, han de ser uns altres. Bé, com bé has dit, passem pàgina sobre el tema i, si vols, relacionem també, no, últimes després amb Estalla, com has dit, la teva trajectòria literària ha servit per a conèixer molta gent i pot ser també gràcies a Autos Express Amistat, no? Que coneixes a la gent de Drassana. Alguna ja la coneixies d'abans, segur, però... Sí, jo coneixia alguna gent de Drassana, però bueno, no és a partir d'últimes persones d'Amistat, ja. Jo crec que Rafa La Huerta i jo teníem a través d'un blog també estrany, fem unes col·laboracions literàries totalment anònimes i que no diré quines són, i una de les persones de Drassana també entrava en aquest blog i a partir d'ahí va ser jo crec que vam començar a trobar punts de connexió, persones de coneixement comú, i a partir d'ahí, pues mira, va ser un moment especialment emotiu. Jo crec que Llibres de la Sana és una editorial que jo reivindique per la seva capacitat d'integrar, per la seva capacitat de sumar, de no estar associada a clichés, sinó de tractar de fer les coses
de manera diferent i sense complexos. Mm-hmm. I a partir d'ahí, pues, alguns projectes literaris que jo tenia, pues, jo crec que no tant per la meua insistència, sinó quasi traient-me-ho poc a poc, pues al final va ser el Somiar Gols. Mm-hmm. Somiar Gols és un llibre que jo faig com a conseqüència de la meva activitat de pare de fills futbolers, i cansat de anys i anys per poliesportius, per tantes xiquets, així en Godella ja està, me pregunten per un poble i el campanar... I el camp de futbol. El camp de futbol, el poliesportiu, et dic on està. I llavors, en ratos morts de tot això, els meus fills per les nits van a començar a demanar-me contes, que es llegirà contes, i en algun altre moment van demanar que foren contes de futbol. I vas combinar les dues coses i va eixir... I combinar les dues coses, pues, van eixir contes de somiar gols, futbol i contes de pares a fills, que són 13 contes de la literatura universal transformats, tunejats desbaratadament al món del futbol. Mm. Perquè era el que els meus fills no en tenien... de boscos, de llops, de princeses, ni de bruixes, perquè no ho veien com a part de la realitat, però sí que sabien que un suplent podia tindre les mateixes sensacions que la Ventafocs, i que una sabateta de cristall podia ser una bota de futbol. Mm-hmm. I a partir d'ahí, pues, del suplent va iniciar la resta de contes. El soldader de plom podia ser un jugador de futbolí al que li faltava una cama. M'ho vaig passar molt bé escrivint-los, i és el penúltim llibre de la... Perquè l'últim és este que estàs presentant ara mateix, Inventari mínim, novetat de Drassana per a la Fira del Llibre. Mm. I que a mi Toni Sabater, un dels de l'equip de Drassana, me va vendre com un llibre un poc inclassificable, no? Sí, jo crec que estic condenat a fer llibres, no sé si de títols condenats al fracàs o de èxit millorable, però sí, jo crec que és un llibre inclassificable, no és ni dietari, perquè no és un dietari, són relats curts, galeria de personatges, memòria... Sí, no, perquè una de les coses que tinc entès és i que... I una magnífica coberta, perquè la coberta és una fotografia d'un dels primers fotògrafs, el primer fotògraf que va fotografiar a Hitler, uh-huh. George Pal, i és una fotografia paròdica perquè és una oficina en l'Àuia, una persona dictant a una mecanògrafa en una piscina. De fet, la fotografia es diu Despatx en l'Àuia. Vure in face. I jo crec que és tan paròdica i respon un poc a la idea del llibre, perquè el llibre té també un component molt important de bestiari, de personatges inclassificables, de reivindicació de la memòria de la ciutat. Uh-huh. Una de les coses que tinc entès és que al llibre se mescla, és el que dius abans, no? Se mescla un poc l'autobiografia en la ficció. Sí, d'alguna manera no són... n'hi ha alguns relats que estan en primera persona, alguns... en tercera persona, i d'alguna manera el llibre juga en eixa complexa relació entre identificar el jo com a biografia i l'ell, mm-hmm. la tercera persona com a
com a ficció, quan en realitat pot ser no siga estrictament això. Són relats molt curts, alguns ocupen una pàgina, altres menys, altres diverses pàgines, i també veiem que hi ha molts capítols que ja no és que uns articles parlen sobre el jo i altres sobre l'altre, sinó que directament se mesclen reflexions sobre temes variats. Sí, però no és un llibre, no és un llibre d'assaig, ni és una, no és el típic dietari en el qual jo he sigut un gran consumidor de literatura, de la memòria i dels dietaris. El que passa és que a mi sempre quan uno compara la literatura de la memòria en lo que uno fa, té una certa prudència, perquè d'alguna manera identifica lo gris que és la seva existència i no vas a dir vesprada, vaig a Godella, aparque a 150 metres de la ràdio, passeig per els carrers de Godella i em sorprèn l'olor del gesmil. Clar, jo tinc determinades reserves respecte del dietari, quan uno, el dietari ha d'estar reservat a aquelles ocasions en què tens algo que dir. Si no tens res que dir, com dia Wittgenstein, lo millor és callar, perquè... I llavors el llibre sí, efectivament, és memòria, però no és dietari, no és explicar lo que me passava fa 5 anys, una vesprada d'abril. No, és ficció i relats curts. Jo crec que algun dels relats haver sigut la gènesi d'una novel·la més d'extensió més important, però jo crec que la manera en què les persones que no tenim una vocació de publicador impenitent, de grafoman persistent, moltes vegades el relat curt te serveix per a fer fugir les teues pròpies pors, de dir, mira, acaba el relat curt, és perfecte per això. I perquè si continues, aplega un moment en què penses en la quantitat d'arbres que se massacraran per culpa del llibre i dius, bueno, pues total, saps que no vas a ser Flaubert ni Balzac, i dius, bueno, pues... Sin embargo, el relat curt te permet la estricta extensió per a durar a terme l'exercici. L'exercici, escrius i abandones com si fores un lladre. Deixes la teua empremta i ja està. Per intentar definir-ho, no, podríem dir que baix la estructura del que seria potser un dietari, no? Un llibre així amb xicotetes parts curtes, tu simplement el que fas és el teu exercici literari de contar allò que t'avellix. I pot ser això, no? Si haguem de classificar-ho, aniria al taulell de no ficció, o sigui, perdó, de ficció de llibre no real, que no parla de realitat, però sí que se mesclen entre este exercici de fer literatura, se mesclen reflexions personals sobre temes, potser un poc més... Tant a vegades, des de luego, manual d'autoajuda no és. En la llibreria, si tinguem que introduir-lo en algun dels prestatges, ni manual d'autoajuda no ajuda absolutament a res. Sí que efectivament, és un llibre que permet una manera de reivindicar la memòria, però sense aquest excessiu pes que de vegades tendim a donar-li a la memòria. Jo crec que n'hi ha relats curts que formen part del n'hi ha vegades un dels mestres per a mi com és Quim Monzó, n'hi ha
n'hi ha contes així que uno es llitja en distància i diu, bueno, pues este conte pues perfectament podia passar per un per un conte de Quim Monzó o d'algun dels mestres del conte. Jo estic satisfet, Toni Sabater és un gran propagandista del llibre, i bé, jo sempre i quan no contribuïm al concurs de creditors de l'editorial i que jo crec que el llibre està bé. És un llibre inclassificable, però que tindrà un bon recorregut. Tindrà el seu públic, no? Sí. Home, em costa que Drassana ven el que publica, o sigui, sí, que sospite sí. Que no contribuiràs al... Inventari mínim no estarà en cap magatzem amagat en caixers. Bé, estic content del llibre i no sé, ja me diràs ja què tal. Has dit, això no acabarà en l'estand d'autoajuda de les llibreries. Jo en les biblioteques no tant, però jo en les llibreries visc cada classificació de llibres que no em pot descartaria que acabaran autoajuda. A mi m'agrada molt en el llibre veuràs que n'hi ha una part paròdica també sobre la literatura, sobre... Mira, un dels contes és sobre un lector... Un dels contes paròdics és sobre un lector editorial que no té absolutament ni idea de literatura i que se dedica a descartar la publicació de les obres literàries en qualitat. Son pare li ha comprat l'editorial perquè ha pegat un pelotàs urbanístic enorme. No sé per què, però em sona. Eh? No sé per què, però bueno, em sona. I se dedica a furtar pàgines de llibres que ha descartat i al final acaba publicant una novel·la a través dels fragments de... N'hi ha molta paròdia. Jo crec que el que pense que això identifique el dietari com a reivindicació de la cultura sonant en l'aparell de música, la música clàssica i el silló, i no ho va trobar. N'hi ha molta paròdia i n'hi ha prou d'humor en aquesta manera d'entendre la paròdia que n'hi ha en Inventari mínim. Jo crec que la persona que se'l compre se ho passarà bé. Deixem-ho bé. Durant tota l'entrevista hem parlat de personatges estrambòtics, no? Sí. Ja des d'Últimes Vespres a Mestalla, que era potser aquest exercici de literatura sí. curta que ha acabat plasmant en aquest excel·lent llibre, i potser també trobarem això, no? Vull dir, aquests personatges estrambòtics que de tant en tant... Sí. Sí. Apareixen de la teva imaginació, la de Rafa. Bueno, la Rafa en este cas no, perquè no escriu. Però, sí, n'hi ha bestiari, n'hi ha galeria de personatges complexos. No fins al punt que el aconseguís Rafa, però deixem-ho ahí. Jo crec que així n'hi ha personatges... jo si tinguera diners i tal, o hagués fet un pelotazo, jo crec que inclús hi ha alguns contes que se podien adaptar cinematogràficament, i estic content. Cinematogràficament potser no, però encara que sigues un escriptor que de poc a poc va publicant, potser sí que podries desenvolupar algun personatge, no? en més endavant. Sí, ahí estem. Ja d'ací un temps te portarem l'exclusiva. Com a primer entrevistador d'Inventari mínim, te portarem l'exclusiva d'alguna cosa que estem maquinant Rafa i jo, en ixe sentit. Molt bé, doncs així deixem l'entrevista. Moltes gràcies, Miquel, per haver respost a la nostra crida. I recordem, Inventari mínim, llibres de la Drassana, publicat este 2016, i la portada ho diu tot, no? Un despatx en l'aigua, fotografia de George Pal. I este despatx en l'aigua és el que explica potser este inclassificable llibre que mescla dietari en ficció de tot tipus, des de bestiari a relat curt. Sí, hi ha un dels relats que probablement és el més
més estrafalari, reflexa la vida d'una persona, el relat és Agendes Inventades, i és una persona que se dedica durant 15 anys a dur una agenda completament inventada d'un personatge que no és ell. Un any és home, un altre any és dona, un altre any és indumentarista i delegat de cultura d'una falla, l'altre és regidor d'urbanisme. Les agendes inventades responen molt a aquesta manera inclassificable d'entendre la ficció, una ficció trufada de fets, de coses que has viscut i que està en inventari mínim, que espere no siga un itinerari mínim, sinó que siga un itinerari llarg. Molt bé, Miquel, gràcies per haver respost a la nostra crida, i ja sabeu, si voleu saber la història de l'agenda de l'indumentarista de Falla, inventari mínim.